les organitzacions que estem aquí de persones transsexuals estem reivindicant la despatologització de la transsexualitat i també tenim estem fent una tasca en una plataforma de diverses associacions que es diu Plataforma Transforma la Salut per una dignificació del tracte del sistema sanitari català a les persones transsexuals. Si no estem d'acord amb que els dictàmens mèdics tinguin una component doncs, de disfòria, estiguin redactats d'una manera que sigui com una espècie de malaltia per ells i en canvi no sigui una qüestió diguéssim de condició humana d'aquests trans i no té cap més història que es pugui diguéssim justificar el fet de que una persona sigui tractada en forma de disfòria de gènere i altres adjectius així és d'aquesta manera, no? Això ara mateix aquest any és única diferent també en aquest cas perquè estem en converses amb el Departament de Salut i bé, encara no hi ha res ferm però tenim moltes esperances i les converses avancen a bon port. Tampoc estem d'acord amb el sentit de que tenim que passar per un procés d'anàlisi amb un psicòleg i hem de passar o amb psiquiatria, llavors, clar, tot aquest tipus d'històries fan que el fet trans doncs, quedi una mica fotut per la pròpia essència de dir tenim una condició humana que som gent normal, reivindiquem aquest fet de persones normals amb la condició que som gent trans, vull dir, no tenim el nostre gènere, no es correspon amb el gènere biològic que tenim. Reivindiquem el no binarisme, és a dir, com a persones lliures que som, no ens hem de conformar als estàndards d'home o de dona, tal com s'han entès tradicionalment, sinó al contrari, som prou lliures i prou diversos com perquè cadascú es construeixi la identitat tal com la sent, sense tenir en compte els estàndards normatius de la societat. I en aquest sentit el no binarisme és molt, molt important per la nostra llibertat. Aquest octubre és molt especial perquè n'hi ha moltíssimes associacions i estem creant una consciència de lo trans, del respecte i de la dignificació de la identitat de la pròpia persona, no? Que la sensibilitat dels polítics vagi en aquest entorn i a més tinguin la valentia de poder-ho fer, no? Per donar un missatge també a nivell de la societat d'aquesta normalització com a persones que som, de fet, a la societat, que som persones de moltes obligacions, però també volem exigir els nostres drets.